coses que més em va agradar va ser quan vam fer l'intercanvi amb les 46 escoles del món, bueno, de diferents països del món, i va ser una experiència molt impactant en el sentit que, tot i que hi havia cultures que eren semblants a les nostres, hi havia d'altres que eren en plan de països com de l'Àsia i que per tant tenien algunes coses que eren molt diferents a les nostres i ens van ensenyar vocabulari i alguns dels paisatges dels seus països i això va ser molt al·lucinant. Aquesta ha sigut una experiència molt enriquidora, ja que a la veritat els conferenciants cadascú aportava un diferent enfoc i a mi el que més m'ha agradat ha sigut un enginyer que parlava de com les noves tecnologies ajudaven els refugiats a mantenir-se en contacte, tot i que els membres de les diferents famílies estaven en diferents països. Els temes que vam treballar en aquesta 41a conferència de la Unisun van ser els refugiats i la immigració a escala global, ja que el gran èxode de població que han rebut durant aquests últims anys ha causat com molts problemes i moltes conseqüències en la societat i és com un tema molt d'actualitat. Llavors el vam tractar, sobretot vam vindre gent que havien patit o estat de primera mà amb gent amb refugiats o que ells mateixos eren refugiats o immigrants, llavors vam poder veure el seu punt de vista i poder compartir-ho amb el nostre, que sí que el sentim dies a dia a la notícia, a les notícies i estem al corrent del que passa, però realment no tenim una experiència tan realística del que realment està passant. A mi una cosa que em va interessar i que no pensava que realment seria tan exagerat va ser el nivell internacional que hi havia, que realment, tot i que fóssim de la mateixa edat i més o menys de un nivell econòmic semblant, hi havia moltes opinions i molta gent de diferents països i això realment feia que hi haguessin moltes opinions diferents i això realment va ser una cosa de la qual puc dir que m'hem portat a casa. Realment està allà que te n'adones que allà realment se senten els diputats o representants de tots els països, debaten sobre temes i només el fet com d'estar en aquells seients i parlar per aquests micròfons que hi ha allà és com, hi ha com un fet molt impactant que bueno, et fa adonar-te'n de que realment la ONU és una cosa real i que tots aquests problemes allà per allà hi passen i gràcies a allò pues, realment es poden fer trobar solucions a molts conflictes o potser que em vull dedicar a alguna branca de les relacions internacionals. Per tant, per mi ha servit molt aquestes conferències per ajudar-me a veure la diversitat que hi ha en el món, en les diferents escoles del món, els punts de vista que et donen diferents cultures sobre el mateix tema, com es pot enfocar de maneres molt diferents i també per informar-me encara més de la situació actual dels refugiats i més de política internacional. Bueno, les famílies per mi van ser genial l'experiència, eren molt simpàtiques, molt acollidores, jo em vaig sentir realment molt acollida i molt a gust a casa seva. Tot i ser de llocs diferents, em vaig trobar molt a gust i tenia moltes coses en comú, em van portar llocs, vam fer mil coses, em van explicar i em vaig sentir molt a gust, de veritat. Bé, crec que tots de nosaltres vam tenir molta sort amb les famílies que ens van tocar, ja que ens van acollir amb molt entusiasme i ens van fer sentir com si fóssim un membre més de la família. Crec que, a més, vam poder practicar el nostre anglès. La majoria de les famílies eren americanes natives. Personalment, la meva família era una família d'italians que portaven ja molt temps visquent a Nova York i em va semblar molt interessant perquè els italians compartien moltes característiques amb la nostra cultura. Però al portar tant temps visquent a Nova York havien anat adquirint algunes característiques típiques de la cultura de Nova York i això em va permetre veure com dues cultures que s'enganxaven en un moment de la seva família. Per exemple, el seu fill tenia moltes més característiques de Nova York que no pas la família per part dels pares. Les famílies van ser encantadores, o sigui, va ser impressionant, a mi em va encantar. I, o sigui, les famílies, no només com a persones, també, o sigui, veure que cada matí es morren gofres i creps i te les donen allà i dius, vale, això és estrany, però, o sigui, realment. I, evidentment, també hi ha la part intel·lectual, la part com que han anat tots a la ONU, saps? Llavors, o sigui, realment ens va ajudar a veure el punt de vista aquest dels conferenciants aquests que han viscut experiències molt difícils i, evidentment, doncs, tot aquest aprofundiment en la immigració, o sigui, els debats que vam fer, les preguntes que podíem fer estaven totalment oberts. El nivell d'anglès que tenim ens va permetre l'accés a qualsevol comentari que volguéssim fer a la pròpia ONU i és que realment, és que, a veure, l'únic conferenciant que no vaig acabar d'entendre va ser un economista que, clar, es va ficar a parlar de dades i de gràfics, que, a veure, mínimament sí, però, clar, va ser com molt, no sé, molt enriquidor tot el conjunt, saps? A mi el que em va motivar molt va ser el fet de poder veure que
l'esforç que havia fet durant tots aquests anys per assolir un nivell d'anglès important, doncs que es va veure recompensat quan em volia comunicar amb la gent de tots els altres països i de diferents cultures, i ho aconseguia gràcies a, doncs, a tot aquest esforç que jo i l'escola hem estat fent per aconseguir. I bueno, portem estudiant anglès des que tenim aproximadament 6 anys. Tenim un molt bon nivell d'anglès, crec que tots de nosaltres. Llavors, el fet de que poguéssim anar a la ONU a escoltar conferències totalment en anglès, poder viure en una família totalment americana, crec que tots aquests anys d'estudiar anglès i exigents i passant exàmens d'anglès com de Cambridge i això, ens va servir per, a part d'aprofundir més en l'anglès i poder-lo practicar, de veure com tots aquests anys doncs, havien sigut una recompensa. Al llarg dels anys l'escola ens ha anat preparant per events com aquests. Per exemple, en més xerrades en públic, aprendre'ns a parlar en públic i sobretot amb moltes classes, no només d'anglès sinó d'altres assignatures, ens han permès millorar el nostre nivell d'anglès. I així ens ha sigut més fàcil participar en aquestes conferències on es requeria un alt nivell d'anglès. I també una cosa que l'escola ha fet molt ha sigut informar-nos al llarg de l'ESO sobre events que passaven a la política internacional actual.